Avui el que farem és un risotto, però com ja ara es porta molt aquesta manera de denominar les coses que es fan de professionals, un risotto pro, perquè el farem en dues coccions de tal manera que ens permeti fer la primera part quan vulguem i en el moment del passe, en el moment que tenim els clients a taula, passar el risotto en 3 minuts, per tant es pot menjar de primer plat. I amb la textura perfecta, o sigui, queda exactament igual com si estigués acabat de fer. Ara sí, s'ha de ser molt rigorós amb els temps i amb les coccions. Què tenim ara? Doncs en aquesta cassola jo hi he estat sofregint una ceba amb abundància, perquè farem mig quilo d'arròs i un tomàquet, una mica d'all, una mica d'anyora i una punta de safrà. Si es percep, és un sofregit molt caramelat, que és a mi com m'agrada, força color, i ara que el tenim ja acabat, el sofregit, a foc fort, el que posarem és mig quilo d'arròs. Si la cassola és prou gran, jo recomano de fer 1 quilo fins i tot. Farem servir carnaroli, ha de ser arròs carnaroli. Jo l'he triat d'Illa de Riu perquè realment és un arròs que m'encanta. D'acord? Posarem el carnaroli i a foc fort, important, enrossirem l'arròs. Més d'1 minut, el barregem amb el sofregit i l'enrossim. Tenim l'arròs que està enrossit i ara per fer un risotto necessitem mullar-ho amb vi blanc. Un bon raig de vi blanc, estem parlant de 500 grams d'arròs, el que significa que necessita material. I ara, a foc mitjanet alt, esperem que s'evapori aquest vi blanc. Ara deixant que anirem a programar. He programat 18 minuts perquè és importantíssim el temps. Abaixem el foc, d'acord? I anirem tirant a l'arròs, a poc i que ho vagi absorbint, brou calent. Ha de coure durant 18 minuts, no més. Per això he posat el temps, això és important, i el anem remenant que vagi absorbint el brou. I quan demana més brou, en posarem més. Aquest és el sistema del risotto. De manera que fins aquí tot normal. Jo he fet un brou de peix, però per descomptat és millor fer-ho amb un brou de pollastre, que és neutre, i a partir d'aquest risotto neutre hi pots posar peix, carn, verdures, bolet, el que es vulgui, a partir d'un risotto neutre. Falten 2 minuts, ho heu vist, i si ens podem acostar per mirar com està l'arròs, ha crescut considerablement. Han passat els 18 minuts, que això és importantíssim, i ara el que fem és immediatament abocar amb una safata gran, si necessitem dues. Per què? Perquè hem d'estirar-lo ràpidament i refredar-lo molt ràpidament. I ha de quedar una capa fina, s'ha de refredar. De manera que l'estirem. A l'hostaleria fem servir l'abatidor de temperatura. Aquí, a nivell domèstic, ho faríem d'aquesta manera. Quan ja el tens estirat, el que has de fer és, per aconseguir que no quedi cap gra taponat, el vas obrint.
perquè es vagi escapant la calor el màxim ràpid possible. Ara és la segona part del risotto. És el moment que tenim els clients asseguts a taula o els convidats i en 3 minuts l'hem de tenir a taula. Ja estan asseguts. El que farem serà posar el risotto. Recordem que té 18 minuts de cocció. Afegim una mica de brou. Una culleradeta de brou. I reemprenem el treball que abans hem deixat, abans de refredar-lo. Reemprenem el treball. Anem a tenir aquí el risotto. Afegim el que vulguem, les verdures. És molt important que posem el temps. Importantíssim. Anem a cronometrar-ho 3 minuts. A partir d'aquest moment. 3 minuts i no més. D'acord? Per tant, afegim, com us deia, el que vulguem que sigui del nostre risotto. En aquest cas l'he volgut fer de verdures. I bolets. 4 boletets. Quan es quedi sense brou, en tornarem a afegir. No parem de remenar. Només ens faltarà el que en diuen ells el mantecato, que és afegir-li la mantega. No posem res de nata, això mai. Un dauet de mantega per donar-li aquest greix. Quasi bé ja fora del foc apagat. Li donem el greix amb el mantecato, que en diuen. A mi m'agraden els risottos cremosos, és a dir, que no siguin secs, que no siguin mazacotes. I també fora del foc hi afegirem, fins i tot ho podem posar al plat, que queda, veus, aquesta textura és la que a mi m'agrada, que el brou sembla una crema, no sé si es pot percebre. És aquesta la textura que a mi m'agrada, que no sigui sec. El formatge li posarem al final, ratllat o així. M'ho he repensat. El formatge en posarem una miqueta ara i una mica al final, perquè li donarà encara més cremositat. He fet servir aquesta vegada, perquè m'ha vingut de gust i perquè el tenia a mà, un formatge de Maó. Formatge Maó. Com que té bastanta sal, i el brou també tenia bastanta sal, no he afegit gens de sal en aquest risotto. De totes maneres, el tastaré i si cal, doncs afegiré una mica més de sal. Però sempre hem de tenir en compte els ingredients que fem servir. En quant al tema de la sal, Emplatem un risotto senzillíssim, perquè en aquest cas no era del condiment que volia parlar, sinó del tipus, de la manera de coure. Acabo amb una miqueta de formatge parmesà, que anirem trobant a mesura que mengem, i ja està.